Ja sabem que els àtoms s'uneixen formant enllaços i que aquests poden ser covalents, iònics o metàl·lics. En aquest vídeo estudiarem l'enllaç covalent. L'enllaç covalent és la unió de dos àtoms que comparteixen un, dos o tres parells d'electrons i que es forma al combinar-se elements no metàl·lics. Els elements no metàl·lics al sistema periòdic es situen en la part dreta superior, en la part blava que hem assenyalat ací al dibuix. Depenent del nombre d'electrons que comparteixen els àtoms units, l'enllaç pot ser simple, quan aquests comparteixen dos electrons o el que és el mateix un parell d'electrons. Pot ser doble, quan comparteixen dos parells que correspon a 4 electrons. O pot ser triple, quan comparteixen 3 parells, el que equival a 6 electrons. I fins ací la introducció a l'enllaç covalent. En vídeos posteriors estudiarem com se formen els enllaços covalents en diferents molècules.